Doncs me'n vaig donar compte que tenia catarates perquè cada vegada hi veia pitjor i tenia molts brillos i moltes coses i no hi veia bé. L'objectiu de la cirurgia de catarata en aquest moment és doble. Per una banda, recuperar la pèrdua de visió que s'està produint per la catarata i per una altra banda, aconseguir que la graduació final que ens quedi després de la cirurgia sigui mínima, és a dir, que la dependència de les ulleres després de la cirurgia de la catarata sigui la més baixa possible. Jo soc curt de vista, portava ulleres i em vaig decidir, dic, ja que m'opero de catarates també m'opero de la vista per veure millor. Una mica de por em feia, però com que la meva senyora s'havia operat i li va anar tan bé, em va animar més a operar-me jo. Em van citar en una hora, l'operació va ser molt ràpida, vaig estar, no sé, 15 minuts o 20 minuts, no recordo bé, però va ser molt ràpida, no me'n vaig donar ni compte, ja estava operat d'un ull. Em van atendre molt bé, em van posar un plàstic a l'ull per tapar-me'l i vaig sortir de seguida i va anar molt bé, molt bé. El meu dia a dia ha millorat per conduir i veig molt millor perquè no tinc angles morts, condueixo com si en tingués 20 anys. Molt bé, em va molt bé.